L'Ajuntament de Sant Antoni ha celebrat la seva sessió plenària corresponent en el mes de febrer, un ple en el que s'ha donat llum verda en el canvi en l'ordenança del trànsit perquè pel nucli urbà del municipi circuli a 30 km per hora. El consistori ha aprovat que allà on els establiments hotelers, sanitaris, culturals i educatius tenien guals, ara puguin disposar d'una zona de càrrega i descàrrega de passatgers. Però en el programa d'aquesta setmana de Viu Sant Antoni també parlarem de festa, i és que el municipi s'ha bolcat amb el carnaval i ha dut a terme diferents actes des que farem un repàs. L'Ajuntament de Sant Antoni ha celebrat el ple corresponent al mes de febrer, una sessió que ha servit per aprovar inicialment la modificació de l'ordenança municipal de trànsit pel que respecta a la velocitat a la que s'ha de circular pel nucli urbà del municipi. Passant de 50 km per hora a 30 km per hora, bàsicament per temes de seguretat. I en els camins rurals del municipi a 40 km per hora. També la normativa contemplarà l'existència de zones de càrrega i descàrrega tant d'usuaris com d'equipaments en les immediacions dels centres sanitaris, educatius, culturals o hotelers que ara estan regides per guals. No té que ser així perquè un gual és entrada i sortida de vehicles. Per tant, anem a regularitzar aquesta anomalia que hi havia i creem un espai perquè ells puguin demanar el que toca, que és un espai reservat per carregar o descarregar clients. D'altra banda, l'equip de govern ha donat suport a una proposta presentada per Unides Podem per demanar al Consell Insular millores en la xarxa de transport públic que connecta Sant Antoni amb Santa Eulària. Nosaltres ens hem sumat en aquesta petició de Unides Podem, però a més hem demanat també fer una extensió a la línia de Sant Antoni, Sant Josep Aeroport i viceversa per fer també una línia express de la mateixa manera que ja se va crear l'any passat. L'Ajuntament confia en que aquestes mesures es puguin posar en marxa de cara a la propera temporada turística. En total, 30 grups de totes les categories, entre les que es troben centres escolars, comparses, carrosses i adults en parella o individuals, han participat a la Rua de Carnaval de Sant Antoni, una festa que cada any congrega a més pormanyins. Este año yo creo que ha habido mucha participación, ha habido más gente de lo normal, me ha parecido a mí. La verdad es que hay más gente y se ve más ambiente por San Antonio, esto parece que va mejorando. Soy de aquí y todos los años lo veo y la verdad que siempre se lo curran mucho. Entre les més de 1.700 persones que han desfilat aquesta tarda per Sant Antoni, s'han vist disfresses de tot tipus. Del imperio egipcio, de los animales de bomberos y la orquesta de música. Però tot i que avui era dia de festa, també s'ha aprofitat l'ocasió per crear consciència. Es muy importante el reciclaje. Bien, muy bien, muy reivindicativo. Una de les carrosses que més ha agradat ha estat justament la que denunciava la catàstrofe mediambiental que ha patit Austràlia arrel dels incendis. Para mí el ganador... Creo que el de Australia arde. Pues los de Australia arden y van de bomberos, van de animales, bomberos quemados. Animales quemados. Y había también un avión de estos de apagar fuegos, que la verdad que estaba muy bien logrado. Estaba muy bien logrado y la verdad que me ha gustado mucho. Tenían una especie de muñeco de koala y tenían una especie de chimenea dentro de la máquina que sacaba humo. Festa, consciència social, reciclatge i molta música han estat només alguns dels factors que un any més han convertit la celebració de Carnaval al municipi de Sant Antoni en tot un èxit. Sant Antoni, que no pot esperar a dimarts per la Rua de Carnaval, dissabte va obrir gust de boca amb una festa infantil de carnestoltes al Passeig de Ses Fonts. Balls, jocs i molt d'humor varen fer gaudir a tots els infants i gent de totes les edats que es varen apropar fins al passeig. Els més petits varen gaudir molt amb el Mariano, un pagès un poc excèntric. Jo soy Mariano Maniserra, un pagès innovador, que he estudiat en la pagès de Betón, i bàsicament vengo a ensenyar a la pagèsia a la xumba, pagèsa, etc. La gent li gusta mucho, la verdad, le encanta, porque tienen los pagèses siempre en serio, y suena al Mariano, que está loco, que se lavaba con la olla. No varen faltar ses disfresses, algunes inspirades en temàtica escolar. Jo
l'escola estan treballant i en alguns casos, per tenir una bona disfressa, varen recórrer a les manualitats. Que me voy a tirar, venga, una, dos, y me tiro. Y hem muntat una mica la Per acabar el matí no podia faltar el menjar. El motoclub de Formentera a Eivissa va organitzar una calçotada a preu popular a benefici del Dakar Toni Vingut 2021. Judy Cash va ser l'encarregada de donar estret de sortida al segon Rock Island Festival. La música rock and roll va ser la protagonista de la nit de dissabte a Sant Balat Municipal de Sant Antoni. Fins a quatre grups varen delectar els amants d'aquest estil de música a ritme de guitarra i, en el cas de Cash, de pandereta, en els temes més country. La nit es va allargar i la festa va continuar amb les actuacions de The Soul Jacket i Red Bird. Després d'hores de rock, el festival va continuar diumenge amb més rock. El grup local Uncle Sal va posar la banda sonora a l'hora del vermut amb un concert per tots els públics. Andrés Forniet, que corria per segona vegada la cursa Flor d'Ametller, es va fer ahir amb el triomf amb un temps de 25 minuts i 40 segons, tot i un petit problema. Y ya fui yo solo, iba mirando el crono intentando mantener el ritmo. En el kilómetro 3 me torció el pie y ya he bajado un poco. Intentaba mantener la distancia. Pero bueno, bien. A l'atleta del Pitius el seguiren en José Vicente Gadea, de Sarrabal, amb un temps de 26-13, i José Carlos Añibarro, que va arribar 9 segons després. Aroa Manzano, en fèmines, es va fer amb el triomf d'aquesta cursa de 7,5 km per tercer any consecutiu amb un temps de 31-36. La seguiren Cristina Guiral i Anabela Castaño. Es tracta d'una cursa per totes les edats i en la que tots coincideixen en que és de les més polides d'Eivissa. El entorno es muy bonito, muy bonito. Lo que pasa es que bueno, depende de cada año, hay años que son más fríos, años más calientes, pero días como hoy es un lujo correr aquí esta carrera. Me encanta, normalmente cuando se hace, ver los almendros, el recorrido, no sé, es una de las que más me gusta. El ambiente que hay, el paisaje, los almendros, ahora que están floreciendo, la verdad es que es una carrera bonita. Mira hacia la salida, está... Abans de la prova reina es varen portar a terme les curses de les categories inferiors, que també gaudiren de la Diada Atlètica a Corona. Arrencam l'agenda d'aquesta setmana, dissabte 29, amb la Fira dels Discs d'Eivissa, que es celebrarà des del migdia a la carpa municipal, un punt de trobada per comprar, vendre i intercanviar vinils, singles, LPs, que organitza l'Associació Musicocultural Retro. L'activitat continuarà diumenge. A Sant Agnès, des de divendres fins diumenge, tindrà lloc la festa de la sitja de la Rota d'en Coca. Divendres a les 10 del matí s'encendrà la sitja. A la mateixa hora i fins la 1 del migdia i per la tarda de 3 a 7, en Vicent Palermet impartirà unes jornades de restauració de pares de pedra seca. A les 8 de la nit es donarà estret de sortida a la festa pagesa, amb torrada de sobrassada i vi pagès a preus populars. Dissabte, a partir de les 10 i mitja, hi haurà una mostra d'artesania tradicional. Es podrà veure com s'encorden cadires i com es fan mobles rústics amb motosserra. A la 1 del migdia s'inicia el curs de trencar ametlles i a les 2 es cuinarà paella per tothom a preu popular. A partir de les 7 de la tarda arranca la festa, es decora una feim colla. Diumenge a les 8 del matí comença el torneig de pesca. A la 1 del migdia es pesarà el peix i es lliuraran els premis. A les 2 hi haurà frita de porc per tothom a preu popular.